El model urbanístic de Lleida és un model ara mateix esgotat. Esquerra Republicana aposta per un model urbanístic que és una volta de mitjó de l'actual situació. Volem acabar amb el model de l'especulació i de la plusvàlua i volem passar a un model en què les persones són el centre, i això vol dir doncs, potenciar l'espai públic, potenciar la disponibilitat d'habitatge i sobretot resoldre aquests conflictes i situacions com per exemple la d'ocupació de pisos. Perquè al cap i a la fi l'urbanisme ha d'estar al servei de les persones. No pot ser que estigui al servei dels interessos econòmics i d'intentar buscar un rendiment per part dels inversors de la ciutat. La ciutat de Lleida necessita un urbanisme amable, un urbanisme amb zones verdes, un urbanisme habitable i, insisteixo, un urbanisme en què l'habitatge tingui un pes central. I fins ara no ha sigut l'habitatge, sinó treure rendiment de les especulacions el que ha primat.